Creu-me que aquest vídeo, efectivament, no el volia fer, però el faré. És un missatge molt clar, molt senzill, molt simple, molt bo d'entendre, molt de sentit comú. Cap indret de les Illes Balears necessita que s'hi gasti un sol euro en promoció turística. Per una coseta bàsica, perquè els turistes venen a potades, a pelades, sense que els acridem. I no importa gastar tot bé per dir-los que venguin. Ni en l'estiu, ni quan fa més fresqueta, que és quan aixequem el peu de l'accelerador. I és quan la gent que vivim aquí aprofitem per fer una ala, i sobretot quan el territori mira d'agafar aire per no passar per ull. Aquesta terra no pot anar 4.000 revolucions als 12 mesos de l'any, que no és tan mal d'entendre. Per què te dic això? Perquè resulta que l'Ajuntament de Palma proposa gastar 1,4 milions d'euros, sí, 1,4 milions d'euros en promocionar la platja de Palma en temporada baixa a través d'influencers. Sí, sí, pagar-li a genteta perquè vengui aquí a fer-se fotos i vídeos a dir lo meravellós que és la platja de Palma, que no fa falta, que el problema és aquest, que la gent ve tota sola, se fa fotos i vídeos a tot arreu, que l'hora del moro, en el mirador de la foradada, ho penja a les xarxes i la gent ja ve en manada, tots cap aquí, i no pagam ni un euro, cony, que els haurien de cobrar perquè se fain les fotos, perquè mos estan fent passar per avui això. Si teniu tot més gastadors, que veig que sí, jo què sé, feis de Palma una ciutat més amable i més habitable pels que encara hi resistim. Gasteu els tot més en millorar el transport públic, en millorar el servei de neteja, en fer més fàcil la vida de la gent gran, jo què sé, se poden fer moltes coses amb 1,4 milions d'euros, que són 230 milions de les antigues pessetes, però pagar influencers perquè vinguin a fer-se fotos i vídeos és una aturada de dobbers. Ah, i una coseta a tots els que formau l'equip de govern de l'Ajuntament de Palma. Sou un equip de govern d'esquerres, eh? Vos ho record, perquè per mi no ho teniu massa clar.